Presentació de la falla gran. Les falles s'inspiren en el que passa al món. La crítica, la reivindicació i la sàtira són els seus principals ingredients. Així que suposen el millor espi per a mostrar què succeeix als carrers i a la societat. També tracten de conflictes i discriminacions, com per exemple la patida per la dona. Ningú pot dubtar que en molts llocs encara la dona és un objecte que serveix el patriarcat. No hi ha més que mirar el que passa al nostre voltant o el que ens conten els mitjans de comunicació per a entendre. La violència contra les dones és una ferida oberta, fruit d'una cultura d'opressió patriarcal i masclista. Cal trobar la cura per a sanar esta xacra i no deixar a les dones soles. Així diu el papa francès d'una manera ben encertada. Dins de la literatura s'han escenificat realitat o distòpies que mostren el menyspreu a la dona. El llibre El conte de la serventa, de Margaret Atwood, és tot un símbol que ens fa entendre com vivim així en el món i sobretot com podríem arribar a viure. Conta com un cop d'estat als Estats Units d'Amèrica fa que la gran majoria de les dones del país passen a ser criades dedicades a la reproducció amb l'ajuda dels homes comandants. Les seues mullers les ajuden i alhora sotmeten la població femenina. La falla, plena de crítica com mana la tradició, reivindica les situacions de menyspreu que viu la dona en el món i s'inspira en l'obra d'Atwood. Una criada sense rostre és el remat que representa la discriminació, el menyspreu i la violència cap a la dona en molts països. És més que ciència-ficció un conte. Les agressions són diàries i estan massa normalitzades en els països. També la violència de gènere es troba present en el nostre país. Les víctimes creixen, malauradament cada dia, però, a més de l'assassinat, hi ha situacions degradants i humiliants de les quals a voltes participen tots i totes amb els nostres silencis i les actituds passives. L'escena d'esta falla reprodueix el ritual, la cerimònia de la novel·la de Margaret Atwood. La criada de fred és copulada pel comandant envoltada per la muller d'este. Mentre es recita un passatge de l'Antic Testament. La imatge simbolitza perfectament la situació que vivim quan una dona és atacada sexualment. En ella, els silencis, les complicitats i també les crueltats sobreïssen. L'escena és dura i vol fer-nos pensar. Podem no veure-la o fins i tot tapar els nostres ulls i no mirar les realitats. Podem creure que és de mal gust, inapropiada i criticar-la. Totes les interpretacions són respectables, però ens agradaria que en mirar-la no s'escandalitzaren per trobar un penis que imaginem en actitud agressiva, sinó per contemplar una realitat que no hauria d'existir. La nostra intenció no és ferir la sensibilitat, sols volem que, en observar-la, obrim millor el cor per a sentir el patiment i la raó per alçar-nos i cridar. Passem, mirem la falla. Es titula 1237, Alça i crida. Fa referència al desgastament total provisional de les víctimes de gènere i sobretot a l'actitud que cal tindre davant el problema. El nostre cadafal mostra, des de l'esperit crític i respectuós, una situació actual i greu a través de la recreació d'un llibre. Pensem, deixem-nos envoltar per la realitat i no perdem l'oportunitat de vincular-nos amb la superació d'esta fosca realitat. Escena de la cerimònia. Ens dol recrear d'un llibre esta adversitat, però no podem amagar un mal real. Entristits ensenyem una dura realitat. Complisc amb el món. Ningú em pot escoltar? Hem d'obeir i callar. Escena de la criada. Escric esta carta que no sé si arribarà a alguna persona. Tenia parella, havia format una família. Quan eixia al carrer, feia una vida normal. Un dia tot canvia. Vas deixar d'eixir sola de casa i sense permís. Passia a ser una criada. Devia obediència cega a l'home amb el qual vivia. Era el comandant. Mentre era submissa no passava res, encara que a voltes sí. Vaig perdre la paraula estima del meu vocabulari. No sé com hem arribat a aquesta situació. Tal vegada no vaig ser conscient en el passat que hi havia gent que estava preparant el naixement dels comandants i de les criades. Tinc por de contar que la meva vida està en perill. Sé que hi ha gent que escolta darrere dels murs de ma casa o que m'ha vist al carrer amb ferides, però tots i totes callen. Sóc una criada que tinc dret a patir i a esperar qualsevol cosa.
vist com m'han dit. No espere que res canviï. Avui em veus a 5 metres i mig d'alçària. La meva grandesa espera que t'obligui a alçar la vista. M'agradaria que no ho feres sols per a contemplar-me, sinó per entendre el meu gran patiment i sobretot que actuares. Potser tu algun dia seràs criada i coneixeràs un comandant. Espero que no. Ajuda'm a fer que tot acabi. Alça't i crida. Pensa que fins que no desaparega l'última criada, la humanitat no serà lliure. La criada simbolitza l'explotació femenina del món, que no reacciona a l'agressió i viu encara un intens malson. M'ajudes a no ser criada? Escena d'homenatge a les dones assassinades. El nostre país continua ple de criades, a les quals no se les escolta ni mira fins que no formen part d'un llistat anual d'assassinades per violència de gènere. El comptador continua augmentant cada dia. Acabarem l'any 2023 amb 1.237 comptabilitzades des del 2003. I continuen. Este és l'homenatge a totes les víctimes perquè ens alcem i cridem ja. Desitge ser l'última víctima.